gairebé 300 bosses de plàstic al dia. Aquest era el nombre de bosses consumides per tornar els urinals plans nets a les plantes d'hospitalització de l'Hospital Universitari Joan 23 de Tarragona. Nosaltres tenim un servei centralitzat, per tant, es renten totes les que es generen a l'hospital dins d'un mateix servei, i el que es feia era rentar-les i un cop netes embossar-les. Vam parlar amb medicina preventiva i vam veure que realment no era necessari fer aquesta part del procés, perquè els circuits de net brut estan perfectament definits i, per tant, la bossa no aportava, al contrari, restava. Aquest petit canvi ha permès estalviar 260 bosses de plàstic diàries, 7.800 bosses al mes i, per tant, 93.600 bosses anuals. En quilograms, això significa 1.372 quilos de plàstic a l'any. Si ho analitzem des del punt de vista d'emissions, l'estalvi és de 11,24 tones de CO2 que deixem d'enviar a l'atmosfera, l'equivalent de CO2 que absorbirien 500 arbres. Hi ha un tema també de sostenibilitat econòmica. Al final estàvem consumint un material que no era necessari per assegurar que les cunyes arribessin en les millors condicions als serveis.